nens i nenes, com esteu? Avui, conte confinat número 8. Us presentem La princesa dels matalassos, il·lustrat per la Lucía Serrano. Doncs vinga, som-hi, comencem. Temps era temps. En un país no molt llunyà vivia una reina amb el seu fill. La reina estava de molt mal humor. I sabeu per què? Doncs perquè el seu fill no trobava la princesa amb la qui casar-se. Estava de molt mal humor. Així que la reina, que ja n'estava farta, va decidir posar-se fil a l'agulla. Va decidir buscar una princesa ideal pel seu fill. Però vosaltres sabeu què vol dir una princesa ideal? En coneixeu alguna en algun conte? La reina tampoc en coneixia gaires, així que va decidir agafar un llibre de llegendes per veure què volia dir això de ser la princesa ideal. Sembla que ha d'anar vestida de rosa, ha de ser rossa, ha de saber netejar, fregar, la pell fina i sobretot, ha de ser bonica com la flor d'un ametller en primavera i delicada com una bombolla de sabó. Així que la reina ja ho tenia clar i va crear un mètode infal·lible per trobar la princesa ideal. Mireu, va agafar un petit pèsol i el va col·locar a sota del llit. I a sobre hi va col·locar 1, 2, 3, 4, 5, 6, fins una pila de matalassos. Llavors va cridar a totes les donzelles del reialme i aquella que dormís en aquests matalassos i se n'adonés que hi havia un petit pèsol a la part de sota, seria la princesa ideal pel seu fill. El dia següent, totes les princeses ja feien cua a la porta del palau. Va passar la primera, mireu! Hola! Ai, que m'encanta aquest palau! És supercuqui! És molt bonic, ja ho sé. Soc la reina mare, encantada. Ai, jo sí, encantadíssima de conèixer-te. Te puc dir suegri? Suegri? Res de suegri. Jo sóc la reina mare, Bueno, a veure, mira, vostè, senyoreta donzella, s'ha d'estirar aquí i ha de passar la nit aquí al palau. M'encanta, supercuqui! Perfecte, doncs vinga, ja es pot estirar. Vinga, passi. Sí, és total! Oi, m'encanta! Mira. Primer de tot me posaré les meves cremetes. Una mica d'aquí, perquè així tindré la pell fina. Me posaré aquí, a veure... Ui, que bé! El dia següent, la reina va anar a despertar la princesa. Vinga, ràpid! A veure, despertis, senyoreta! Despertis! Ai, o sigui, m'encanta! Com ha dormit? Al·lucinant, és superguai! Ha dormit bé, doncs? Ui, que bé! Superbé! M'encanta, Aquesta no supercontent! és la candidata per al meu fill. Vostè, marxi del castell, agafi el seu paraigües i marxi ara mateix. Però, i la boda? No, res, es cancel·la, vostè res, no hi ha boda. Marxi. Ui, res. Aquella primera princesa no era la princesa ideal pel fill de la reina. Així que va arribar la candidata número 2. Mireu, aquesta era una mica ben estranya, ja veureu. Ai, el príncep... Molt bé, jo sóc la reina mare, encantada, la seva mare. Escolti, miri, que estranya aquesta princesa, mire, vostè ha d'estirar-se aquí al llit i dormir durant una nit aquí al castell, d'acord? M'encanta dormir. Vinga, doncs vinga, posi a dormir aquí, a veure... El dia següent, la reina va anar a despertar aquesta segona princesa. Vinga, va, aixequis, vinga, senyoreta, despertis. Oh, senyoreta, despertis, escolti'm. Oh, però què li passa a aquesta princesa que està tot el dia dormint? Guàrdies, ajudeu-me a aixecar aquesta princesa. Guàrdies, ajudeu-me. No, que s'està molt bé, no. Vinga, senyora, vingui, ha de marxar del castell. No vull marxar, no vull dormir, no. Aquella tampoc era la candidata ideal per al príncep de la reina. Després d'aquella van passar 10, 20, fins a 30 princeses, però no hi havia manera, cap era la princesa ideal. La reina, desesperada, va començar a revisar tota aquella llista de princeses i es va adonar que hi havia una que no havia vingut. Així que va fer cridar al
els guàrdies i la van anar a buscar fins al seu castell. No em cotxeu, va! Escolti, per què m'obliguen a venir fins aquí? Jo no volia venir aquí. A veure, vostè estava a la llista de princeses i no ha vingut a fer la prova per casar-se amb ja el seu vaig fill. rebre la carta aquella. Però saps què passa? Jo tinc molta feina, he d'estudiar, he de treballar i no tinc temps per Vostè casar-me. vol que jo la deixi tranquil·la? Sisplau, jo puc marxar a casa? Doncs quedis a dormir aquí al castell només durant una nit. Una nit! És l'única cosa que he de fer? És l'única cosa que ha de fer. Dormir i ja està. Quedis aquí a dormir i ja està. I demà al matí en parlem. A veure... Com volen que dormi? Però si això és superincòmode. Però aquests matalossos... Bon dia! Oh, caram, ja està desperta? Però com vols que dormi? Era molt incòmode. I mira que els matalassos estic veient que són bons. Però hi havia com alguna cosa aquí que no em deixava dormir. Ah, sí? Una cosa així petita com un cigró? No, més petita, com un pèsol, jo diria. Vostè és la candidata perfecta! Vostè es casarà amb el meu fill, el príncep és la candidata perfecta! No, miri, és que Tot encarregat els cavalls, la boda, ja tinc el vestit, tinc el No, banquet... perdoni, no m'ha entès. És que jo no em vull casar. A mi això de les bodes em supera. A mi no m'interessa això de Miri, casar-me. vostè es casarà amb el meu fill, el príncep, com que sóc la reina mare, i vostè es casarà perquè ho dic jo! Ai, Què li passa ara? que m'he quedat travada! No m'estranya Ai, que m'ha fet un mal d'esquena! amb aquest mal geni que gasta. A veure. Que m'ha fet mal d'esquena aquí! Espera, aquesta nit he analitzat i he vist que aquest coixí, aquest matalàs d'aquí, està fet amb les plomes de la cua de l'ànec blau. Jo crec que li anirà Ai, vol dir! perfecte. Ai, quin mal cuidado! Vigili! Posis aquí, Ai! dormi fins que es desperti. I ja veurà com li anirà superbé, eh? Au! D'acord. Adéu! La reina va dormir fins a 3 dies i 3 nits en aquells matalassos. Quan es va despertar, el mal humor i el mal d'esquena van desaparèixer com per art de màgia. La princesa li va dir a la reina que no es volia casar amb el seu fill i la reina ho va entendre. Llavors li va regalar tots aquells matalassos perquè la princesa els desitjava molt. El príncep, al veure aquella princesa tan decidida i amb les idees tan clares, es va adonar que ell tampoc es volia casar, sinó que el que volia era viatjar. Així que va agafar la seva motxilla i va donar voltes per arreu del món. La princesa va agafar tots aquells matalassos i se'n va anar a voltar pel món, ajudant a totes aquelles persones que tenien mal d'esquena. I diuen que des de llavors aquella princesa era coneguda com la princesa dels matalassos. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, que el conte de la princesa dels matalassos ja s'ha fos.